Bé, hola, companys. Nuclei, una peça de la gent d'Artèrix presentada, aquest és el primer any, però he tingut la sort de fer-la servir en profunditat en un petit viatge o en un viatge que he fet a través dels Annapurnes fa molt poquet. Què us puc explicar d'aquesta peça? Us puc explicar que és una peça de 285 grams, que és una peça feta amb un nylon tremendament lleuger, estem parlant de 35 grams al metre quadrat, i estem parlant d'una peça que té un farcit que es diu Corelov, que el tenim 80 grams al metre quadrat a la part del cos i 60 grams a la part de les mànigues, de manera que diferenciem la part vital del cos, una miqueta més d'insolació, i la part de braços, per dir-ho d'alguna manera, que sempre ens movem una miqueta més, no necessitem tanta quantitat de calor. Què té més de bo? Té una bona caputxa, que quan te la poses et dona un punt de confort excel·lent, dona una escalfor molt ràpida, i a més, les butxaques estan en una posició molt ben pensada. La prova està en què jo portava la motxilla posada amb el cinturó tancat i em permetia poder-me posar les mans a dins sense cap tipus de problema. És molt comprimible i és una peça, a la meva manera d'entendre, perfecta, d'acord? Bé, aquí teniu la Nuclei presentada. És una peça que, si esteu buscant una fibra, crec que és indiscutible. Us l'heu de mirar, d'acord? Vinga, fins una altra.